Hola, som la Alba, el Marc, la Thais i l'Adrián, alumnes de la matèria de literatura catalana. I en aquest vídeo us parlarem de la novel·la Solitud, de la seva autora coneguda com a Víctor Català i, per últim, una petita conclusió. Caterina Albert, coneguda sota el pseudònim de Víctor Català, va néixer l'any 1869 a l'Escala i va morir el 1966. Víctor Català va ser novel·lista, narradora, dramaturga i poeta. Era filla d'una important família de propietaris rurals i mai va abandonar la seva localitat natal. Es va donar a conèixer quan va guanyar els Jocs Florals d'Olot de 1898 amb la seva obra L'infanticida, i això va crear polèmica pel fet de que fos dona. A partir d'això comença a treure obres sota el pseudònim de Víctor Català, com les següents: El cant dels messos, El llibre blanc, La mare Balena, entre d'altres, però la més important de totes és Solitud. Ara us parlarem de Solitud. Aquesta novel·la va ser publicada en fulletons de 8 pàgines setmanals a la revista Joventut. L'obra es centra en el debat interior d'una dona, anomenada Mila, provocat per la insatisfacció amb el seu matrimoni i el seu marit. Un home gandul i indiferent a qui ha de seguir a la força per cuidar una ermita solitària ubicada en un paisatge rural. D'aquí el concepte novel·la rural. La insatisfacció la porta al desequilibri mental i emocional i a la recerca de la seva llibertat. Finalment, la pròpia realització de la protagonista li suposarà assumir la solitud. En conclusió, podem dir que Solitud és l'obra més universal de la narrativa modernista catalana. A més, podem apreciar un avenç del moviment feminista, molt important en aquests moments però que en l'època no existia.